Hola, bon vespre a tothom. En primer lloc, volem donar les gràcies infinites per estar aquí avui amb nosaltres en el primer acte del que serà la nostra celebració de 10 anys d'Assemblea de l'Esquerra Independentista Juvenil a Palma. Són moltes les cares que s'han vist i les mans que han fet feina colze a colze al llarg d'aquesta dècada dins de la nostra organització i són moltes aquelles persones que ens han donat suport de mil maneres possibles fins al dia d'avui. És per totes elles, per tots nosaltres, aquest acte central. També volem agrair especialment al Teatre del Mar per haver-nos cedit l'espai, perquè seria imprescindible poder fer-ho si no. Avui, en aquest acte central, viatjarem a través dels temps per fer una repassada d'aquests 10 anys d'assemblea i mostrar com ha anat creixent dia rere dia fins al dia d'avui. A més, podran gaudir de diferents actuacions culturals de diferents artistes d'arreu de l'illa. Sense allargar-me més, per començar, vendrà n'Andreu Perelló, exmilitant de Maulets Mallorca, que ens xerrarà d'aquells que cal recordar per conèixer la nostra identitat, la nostra història, d'allò que va succeir, que va passar i de la memòria que se mereix. Endavant. Amics i amigues, bon vespre a tothom. Compromís, solidaritat, complicitats, ràbia, somriures i lluita, molta lluita. Aquests són els conceptes que han guiat la història de les assemblees de joves de l'Esquerra Independentista a Palma les darreres dècades. I sí, he dit dècades i no 10 anys, com diu aquí darrere, i no m'he confós. Avui celebrant 10 anys de continuïtat ininterrompuda de l'Assemblea de Palma, però també és cert que abans que aquells que avui estan aquí, n'hi molts més que els varen precedir. Per això mateix, en un dia com avui, és el moment més adient per recordar que no seríem on som sense tota aquella gent que des del SAN, des del Partit Socialista d'Alliberament Nacional, des de l'MDT, el Moviment de Defensa de la Terra i des de tants altres col·lectius i entitats varen mantenir en anys ben complicats, ben encesa la flama de la lluita a casa nostra. Des del seu exemple i del seu esperit és on neixen les assemblees de Maulets, la primera organització juvenil amb implantació real arreu dels països catalans. I és d'aquestes, ara sí, que en surt una cadena que sense cap baula trencada enllaça directament amb allò que és avui l'Assemblea d'Arran de Palma. I sí, amics, aquest recorregut sense trencament ben bé mereix una festa com la d'avui. Una festa per celebrar que, malgrat les envestides repressives, som aquí. I una festa per recordar que el jovent de l'Esquerra Independentista és un motor emancipador, un col·lectiu compromès i una eina carregada d'il·lusió. En aquests anys, el jovent independentista ha traslladat les grans lluites d'alliberament al nostre espai més proper, als nostres carrers, als nostres pobles i les nostres ciutats. Tant els maulets d'un temps com l'actual Assemblea d'Arran s'han significat de manera activa en la lluita pels drets de les dones, participant i impulsant campanyes per la despenalització de l'avortament, contra la dictadura de les talles, contra el sexisme, la discriminació i la violència de gènere. Sempre han dit que la independència serà feminista o no serà. En aquests anys, els joves també hi hem estat en defensa de la nostra llengua i la nostra cultura, la catalana, descaradament i expressant-ho de la millor manera que sabem, clar i català, per desemmascarar aquells que fan el joc als gonelles, els enemics de la llengua dels nostres padrins i dels nostres fills, per fer que el català recobri l'espai que li pertoca, oferint-li als nouvinguts com una eina per a la integració i defensant-la amb ungles i dents d'aquells que la volen morta i esquarterada. Amb la mateixa fermesa, la lluita contra l'especulació, la destrucció del territori i la corrupció ha estat també un eix de treball del jovent. En els feliços anys de la bombolla immobiliària, quan polítics i banquers s'omplien la boca amb l'Espanya va bien, el jovent independentista alertava que a Palma, l'any 2006, hi havia 35.080 cases buides i gent sense casa. Els maulets hi eren, al costat dels veïnats de la Real, hi eren contra el segon cinturó i hi eren per defensar les fontanelles, i encara hi som i hi serem. Perquè aquesta voluntat de fer feina colze a colze amb els nostres veïnats, amb la nostra gent, és i ha de seguir sent part de l'ADN del jovent independentista, fent allò que no fan els polítics i allò que no volen que els joves facem. Trepitjar el carrer, parlar amb la gent per demostrar el compromís radical del jovent amb la idea d'un futur més digne i més lliure. Fer política a peu de carrer, per construir el país lliure que volem. Aquesta ha estat la idea força que ha marcat el camí dels joves independentistes i aquesta voluntat de col·laborar, d'establir ponts, de crear xarxes per fer realitat la idea del contrapoder popular s'ha fet realitat en diferents cases ocupades, casals populars i ateneus. Des de l'immens casal llibertari, que estava a la ja derruïda fàbrica Coromines, que va ser desallotjat l'any 97,
fins en el petit casal popular de Can Capses, en el carrer del Carme, tocada de Rambles, passant per les vies, a prop del Parc de les Estacions, el casal popular Voltor Negre, al carrer d'Eivissa, i ara també l'Ateneu Popular de Palma, al carrer d'Ausiàs Marc. Aquest itinerari d'espais alliberats conforma una xarxa que ha permès oferir al jovent de la nostra ciutat llocs on reunir-se, on trobar-se i on divertir-se i organitzar-se per fer realitat l'utopia. Casals i ateneus impulsats pels joves independentistes al servei de la revolta i de la construcció nacional des d'una òptica popular, el país del poble i per al poble. Perquè, evidentment, ni Maulets ni Arran s'entenen sense el seu objectiu darrer, la independència dels països catalans. I en aquest camí, els joves no hem tingut pares. No hi ha hagut adults que ens hagin donat la mà. Durant anys, amb la pràctica desaparició del Sant i de l'MDT, l'absència d'organitzacions polítiques independentistes ha atorgat al jovent la responsabilitat de ser la veu de l'esquerra independentista que nostra. El jovent independentista ha hagut de dedicar molts esforços, moltíssims, a exercir el paper de representació pública de l'independentisme. Durant tot aquest temps, primer Maulets i ara Arran han esdevingut, juntament amb les organitzacions de lluita estudiantil, el nucli al voltant del qual s'ha configurat la xarxa del moviment independentista. La xarxa de casals i ateneus, la disseminació d'assemblees arreu del territori, la creació d'Endavant, d'Alerta Solidària i el CIM. Tot això és obra del jovent independentista, com també ho ha estat la convocatòria i la dinamització de les manifestacions del 31 de desembre. Si l'any 98 el bloc de Maulets es reduïa a una pancarta portada per 6 militants, pocs anys després es va consolidar un bloc jove que agrupava joves i estudiants i que va esdevenir el bloc més nombrós, el més reivindicatiu i el més renouer, el bloc independentista que més fort i més clar clama per la independència del nostre poble. Així, han estat els joves els que han forçat una cosa que semblava impossible no fa massa, la unitat de l'esquerra independentista. Una unitat tan essencial, tan bàsica, durant massa anys havia estat una quimera. Els enfrontaments i la divisió han estat un mal que han restat força a l'independentisme i contra aquestes dinàmiques autodestructives la veu de jovent ha estat essencial per conduir cap a bon port un procés de cohesió, d'unitat, de coordinació d'esforços i de reforçament de les estructures organitzatives de l'esquerra independentista. Així, l'actual situació de l'independentisme arreu del país no s'entén sense la feina que es van començar en l'àmbit estudiantil i que va continuar en les organitzacions de joves. Els èxits d'ara, i ho són els diputats de la CUP al Parlament del Principat, s'han de cercar en aquesta aposta per la unitat, una aposta que va començar l'any 99 amb la creació de la Coordinadora d'Estudiants dels Països Catalans, la CPC, per la confluència del Bloc d'Estudiants Independentistes, el BEI, l'Assemblea d'Estudiants Nacionalistes, l'AEN del País Valencià, i de l'Assemblea Catalana d'Estudiants, l'ACE de Catalunya Nord. I una aposta que va continuar amb la confluència d'aquesta CPC amb l'Alternativa Estel, donant lloc l'any 2006 a l'actual Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, el CPC, d'avui que tots ja coneixeu. I és per aquest mateix camí cap a la unitat que ha transitat també el jovent independentista, un procés d'unificació progressiva que l'any 1988 va significar el naixement de Maulets i que més recentment ha desembocat en la creació d'Arran per la Unió de Maulets amb la Coordinadora d'Assemblees de Joves de l'Esquerra Independentista, la CAGEI. Aquests processos són un èxit que ha demostrat la maduresa de les organitzacions juvenils i estudiantils, col·lectius que han sabut veure la importància de la unitat, de la coordinació d'esforços, de la complementaritat d'idees i de pràctiques de lluita per intentar assolir el futur que volem, el d'un poble lliure. Per tot això, vull donar tots els molts d'anys a tots aquells que feis possible el somni i desitjar molts èxits Arran i el conjunt de l'esquerra independentista, uns èxits que seran els nostres i que, com acostumàvem a tancar els parlaments fa uns anys, alcem els punys, recuperem els somriures i el combat Maulet continua. Gràcies. Bé, moltes gràcies a en Andreu. Avui nosaltres no podien faltar els glosadors, aquells que han insistit tan fortament per fer tornar a viure aquests càntics improvisats, des de venint aquí fins a treballant en el molí d'en Polit a Manacor. Avui en Mateu Xurí no mos pot acompanyar, malauradament, però igualment donant-se benvinguda a en Maribel Cervera i en Macià Ferrer. Gràcies. Agafa'm fil en llibertat, agafa'm fil en llibertat, estira'm bé sa sendera. Per estirar sa senyera que sempre mos ha tapat, que sempre mos ha escaufat
com ho feim els glosadors. Jo avui me sento orgullós de ser el teatre del mar per por aquí demostrar que el poble no està, que el poble no és neguitós. Tranquil també en sa glosada, tranquil també en sa glosada, que tarda a manifestar. Tu també has de lluitar per un món que no ens agrada. Mos ataquen escarada, però no mos callaran, perquè seguirem errant i així podran renéixer. I així és com podran créixer per a ser un poble més gran. Així ho fa la joventut, així ho fa la joventut que ha lluitat durant 10 anys. En campos amb 1000 paranys mai no mos han vençut. Ho puc dir ben convençut que això me dóna conhort. En jo estareu d'acord lluitant per la llibertat i un poble ensatrepitjat és quan s'aixeca més fort. Quan el govern mos trepitja, quan el govern mos trepitja, més fort mos hem d'aixecar. Crec que les hem d'engegar lo que el poble desitja, perquè ara fent la mitja vos ho dic en cant pregon. Si el poble no se confon, aquest tema dura cova, perquè és cert que som els joves els que hem de canviar el món. Canviam ja l'algoritme, canviam ja la tonada i en sa mitja preparada, en Delfí canvia el ritme, com el canvia el jovent, però que mai no se cansa. I si hi ha un govern dolent, és en lluita que s'avança. I no perdran l'esperança i per sempre lluitarem, perquè és qui lluita tansa, perquè és qui lluita tansa el seu somni més suprem. M'agrada veure el teatre que estigui ben ple de gent, perquè això és l'aliment, perquè això és l'aliment que mos ajuda a combatre. Però jo tenim 10 minuts
minuts. Macià per fer glosada, perquè altres benvinguts, perquè altres benvinguts també faran sa balada. Però jo ho he de dir, que ara no callaria, que com sempre lluitaria, que com sempre lluitaria, com tots els que són aquí. I en això sempre ho tenc clar, i ho dic que jo vull ser lliure, i que no, jo no aturaré de glosar, i com vosaltres de lluitar es tenc que en quedi per viure. Lluitarem en sa cançó dins el ben repartida. Vorem si el bon sonador, vorem si el bon sonador, i si ara dona sa mida. Dins la glosa improvisada, improvisam el guió. Mos pega una mirada i mos pega una mirada, diu això és una traïció. Mostres, però sa neurona no lo que havíem pactat. Però ell sí que funciona, però ell sí que funciona, no com un govern malnat. Un rellotge afinat sempre és aquest del fi. I em mates a la fi, em mates a la fi, rellotge també ha cridat. Encara esperen més crides, té sa condemna primera. Això són menys pervertides, això són més pervertides, i el poble se desespera. Poden continuar somriure i aturen de moure guerra. I és que sona sa guitarra, i és que sona sa guitarra, també és un home lliure. Un mestre, un professor, saba d'altra joventut. Com els mestres que han sabut, com els mestres que han sabut donar sa millor lliçó. Moltes gràcies. Les fontanelles, el molinar, el trenc, en què ens duen a pensar aquests territoris? Abans segur que pensàvem en àrees paradisíaques, platges precioses, que encara ho són, però ara ens duen a pensar sobretot en l'ofensiva que es duen a l'esquena per ser paisatges destruïts, recoberts de ciment i generant un dobbers dels que se'n beneficien de mala manera només uns pocs. Na Blanca, militant de Rampalma i de CPC, ens farà 4 cèntims de la situació de l'ecologisme a Mallorca i de la defensa del territori. Gràcies, Blanca. Des dels inicis, el jovent organitzat de l'esquerra independentista varen decidir que la defensa pel territori havia de ser un dels eixos principals de la nostra lluita.
Han de tenir en compte que a Mallorca tenim una llarga tradició històrica pel que fa a la defensa del territori. La realitat de la nostra illa, la seva extensió reduïda i el fet de la insularitat fan que l'agressió al territori tingui greus conseqüències que afecten a l'ecosistema i els seus habitants. Ens consideram hereus dels que ara ja fa 36 anys varen ocupar la Dragonera. Dia a dia ens hem anat sumant el seguit de reivindicacions i lluites que s'han promogut des dels moviments populars, sovint encapçalades pel GOP, fent-les nostres i treballant-les des d'una òptica més combativa. Des de les nostres costes a les nostres muntanyes, han lluitat per cada gota d'aigua i cada pan de terra. Hem estat presents a les mobilitzacions en contra de la urbanització de les nostres platges, com Cala Carbó, denunciant també el model turístic actual i la construcció d'hotels a platges verges com Estrenc. Hem estat presents també a les excursions per reivindicar la lliure circulació pels camins públics i oberts de la nostra illa, denunciant també l'ocupació militar al cim més alt de la nostra Serra de Tramuntana. Des de les zones humides, els nostres pobles i ciutats han lluitat per preservar els ecosistemes en perill i també per un model de transport sostenible dins els nuclis urbans, intentant sempre minimitzar l'impacte de les persones sobre la fauna i la flora autòctona. L'Albufera del Cudi, la zona humida d'Esmolinar, on ara fan una carretera, i les Fontanelles, que esperen la construcció d'un macrocentre comercial, són els petits reductes que ens queden i que cal seguir defensant fins al final. Hem estat presents a l'hora de defensar un transport públic de qualitat, promovent la mobilitat col·lectiva. Hem estat presents a bicicletades reclamant la presència de més carrils bici a ciutat i hem denunciat també la construcció d'un segon, tercer i de tots els cinturons que venguin. La lluita incansable de tots els habitants que ens estimam Mallorca ha demostrat una resistència contra el model econòmic del sistema capitalista, destructor de la terra, la cultura i la natura, basat únicament en el turisme. Les mobilitzacions dels veïnats i veïnades de la Real són un gran exemple d'aquest compromís ferm amb la nostra terra. El combat pel territori és obligat. És obligat perquè les agressions tenen conseqüències. Conseqüències més recents, com l'incendi que devastà la serra aquest estiu, però també moltes d'altres, com l'Hospital Monstre de la Real o com els quilòmetres de costa urbanitzada. I què dir de la bombolla immobiliària? Que anys abans ja avisaven que esclataria, provocant el que ara ja tots bé coneixem, la crisi, i deixant-nos una ciutat plena de cases fantasma a mig construir i esquelets de formigó. El jovent són conscients que el futur de la nostra terra està en les nostres mans. Han d'encapçalar i ser l'avantguarda de la lluita ecologista i pel nostre territori. És per aquest motiu que ja fa 3 anys que promovem la Marxa Juvenil pel Territori, una trobada del jovent de Mallorca que recorre els diferents punts calents de la lluita ecologista de la nostra illa. No poden deixar que polítics i hotelers segueixin hipotecant el nostre futur. La nostra resposta ha de ser viva i combativa i no poden permetre que destrueixin ni un racó més de Mallorca. Després de 10 anys de lluita, seguim creient que si volem ser persones lliures en un país lliure, necessitem viure en una terra lliure. Visca la terra! A continuació, veurem una petita actuació dels més que coneguts Xeremies Pau i Càndid. Gràcies.
Moltes gràcies, Pau, moltes gràcies, Càndid, per la vostra constant implicació a la nostra feina diària. Arran, l'Assemblea Juvenil de l'Esquerra Independentista és una clara aposta pel futur. Fa poc més d'un any que vàrem néixer, però ara, amb la cara ben alta i el puny alçat, les joves prenem amb estima, però també amb odi, el que serà una nova etapa, la de vèncer, la de lluitar i aconseguir la independència per canviar-ho tot. Des de Sóller, en Marc Carriquí. Des de ben petits, la maquinària ja se'ns posa al damunt. Ens arriba des de tots els fronts, intentant donar una imatge de normalitat, de que les coses són així i és normal que continuïn essent-ho. Una màquina exercida des del poder i que es troba en els llibres d'escola, televisions, diaris, qualsevol document oficial i, com no, en el carrer, estibats de simbologia i dels anomenats cossos de seguretat de l'Estat. Aquesta maquinària, la de l'espanyolisme, per molt que ho intenta, es troba amb un impediment que es nega a desaparèixer i fa que la recepta de la pàtria espanyola no acabi de quallar. Un cas molt representatiu n'és, com no, el que es commemora avui, el de joves que, no sentint-se còmodes dins un model d'estat espanyol i francès, un model que oprimeix el poble que els acull i del qual són part, s'organitzen. S'organitzen per tal d'avançar cap a una ruptura amb aquests estats imperialistes per aconseguir la independència del nostre país i no intentar reformar l'irreformable. L'Assemblea Juvenil d'Esquerra Independentista Palma, abans Maulets, ara RAN, sempre ho ha tingut ben clar. Volem la independència dels països catalans. El país sencer, aquell que va des de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar, rebutjant tota opció regionalista, sigui principatina o balear, com defensen d'altres, ha reivindicat sempre la unitat del país, amb un missatge en positiu. Al llarg d'aquests 10 anys hem anat posant sobre el tauler quotidià i mediàtic que la independència no és una opció, és una necessitat. Però no tan sols un país lliure, no, això no és suficient. Defensam i som part de l'aposta del moviment català d'alliberament nacional, l'aposta per la construcció d'un país lliure amb persones lliures, en el que la independència ha d'anar lligada per una transformació de la societat i de l'estructura social i productiva. És a dir, volem independència, però també socialisme i feminisme. Així, al llarg d'aquests 10 anys, s'han fet nombroses campanyes d'accions. Tant per la gent d'aquí com per el turisme s'han organitzat les conegudes com a Festa per la Independència, Espai Rebel de Campallengo, protestes contra la falsa diada de 12 de setembre que ens imposen. S'han teixit complicitats del moviment social de l'illa i de la resta del país i s'ha sortit al carrer per reivindicar-ho. Un bon cas, com ja comentava en Andreu, és el de la manifestació del 30 de desembre, on en 10 anys s'ha passat de ser un bloc minoritari de la manifestació a ser-ne actualment la major part dels manifestants. Aquests 10 anys han plantat cara a l'espanyolisme davant l'abnegació de l'Estat en fer desaparèixer la nostra veu, la nostra opció, mitjançant sistemes repressius que van des de la imposició, l'amenaça i la coacció a les multes i agressions. Com he dit, han plantat cara per evidenciar el conflicte en l'Estat. Són incomptables ja les accions contra la seva simbologia imposada i les seves forces d'ocupació. Han pintat monuments franquistes com el de la Feixina. Han fet accions contra instal·lacions militars, contra les forces d'ocupació. Han desplegat pancartes dins la plaça de Bous, que és un dels símbols de l'espanyolisme, durant una actuació. S'han retirat banderes espanyoles d'institucions. Han tombat el cap del Bou d'Esborn i la carretera de Manacor i fins i tot han sortit a desafiar a la delegació de govern realitzant concentracions antimonàrquiques il·legalitzades per aquests, suportant càrregues indiscriminades i moltes més. Però això no s'atura aquí. L'Assemblea Juvenil està disposada, sense claudicacions, a continuar endavant, sabent que anem pel bon camí. La radicalització de l'Estat i el creixement d'Esquerra Independentista en són la mostra. Fins a la independència i més enllà, a Palma, l'Assemblea Juvenil d'Esquerra Independentisme a Palma és imprescindible. Com deia Cala, per vèncer cal anar-hi, anar-hi i anar-hi. I això farem. Visca la terra!
tocat. I ara ja no me fa gràcia i mataré encerrant fal·làcia. Ja no sé si ho resistiré. Estic inflat de nois i dies, sedentat de porqueria. I alerta que això m'està pujant. Me provocarà una arcada de ràbia ignorada. I ja no me podreu aturar. Sou en el lloc adequat, contemplareu el meu esclat. No li cerqueu significat. No en té cap de vostra història i vosaltres viviu a la glòria. Avui serem el de més durar. Imprescindible evitar contacte amb els animals d'aigua. De poc a poc vaig quedar tocat. I ara ja no me fa gràcia i mataré encerrant fal·làcia. Ja no sé si ho resistiré. Estic inflat de boiríria, sedentat de porqueria. I alerta que això m'està pujant. Me provocarà una arcada de ràbia ignorada. I ja no me podreu aturar. Sou en el lloc adequat, contemplareu el meu esclat. No li cerqueu significat. No té cap de vostra història i vosaltres viviu a la glòria. Durant els darrers anys hem vist que l'assemblea s'ha vist a vegades condicionada a l'hora de fer feina a la sortida de molts dels militants a estudiar o treballar fora de Silla. Així, aquest vídeo està fet per les militants exiliades a Barcelona durant el curs passat. Moltes gràcies a totes elles. Després d'aquesta audiovisual i arribats a la meitat d'aquest acte, ens toca celebrar que RAN és una eina de combat contra els estats opressors, però també és una escola de formació, una eina de debat i d'anàlisi de lo que ens envolta, capaç de fer front i aportar iniciatives des d'un punt de vista juvenil. Fa poc que podem dir que comptam amb l'organització antirepressiva de l'esquerra independentista Alerta Solidària. En César, membre d'aquesta i militant també de RAN Palma, serà el nostre següent convidat d'avui. Moltes gràcies, César. Macià Manera, Marc Peris, Joan Rado, Víctor Dorado, Antoni Sanceloni, Pau Mas, Álvaro Herbalejo, David Pujol, Guillem Colom, Pau Oliver, Eloi Segura, Marina Aramburu, Pere Ruiz, Marc Garcia, Marcel Pic i moltes altres companyes més, amb dos factors comuns: ser militant de l'esquerra independentista i haver sofert la repressió. Però, què és la repressió? La repressió política és un cop que té l'objectiu de trencar, eliminar i reduir aquelles consciències col·lectives que han pres la determinació de lluitar per crear alternatives pròximes al contrapoder. A Mallorca, l'Assemblea de Maulets, avui arran, ha vist durant aquests 10 anys com la repressió es manifestava de diferents formes. Des de processos judicials, com el cas del carril bici, on un jove va ser agredit, jutjat i multat en 400 euros per fer una acció reivindicativa que només demanava més que un carril bici a ciutat, que després va ser fet.
També per xerrar en català. Un jove jutjat i multat amb 180 euros per xerrar en català a la policia espanyola. I com no, el famós cas del Nou de Palma. També han rebut multes administratives, com la concentració antimonàrquica, on 2 joves foren multades amb 300 euros per hom pel fet de manifestar-se. Fins i tot han rebut seguiments policials al portaveu de l'Assemblea. Avui en dia, però, l'actual crisi està posant en entredit tant el sistema capitalista com els polítics que representa, provocant una allau de repressió en tots els àmbits de l'anticapitalisme. Els fets més recordats foren els de l'anomenada Primavera Mallorquina o durant la vaga indefinida de 200 estudiants. La realitat, i no ens amagarem, és que hi ha hagut moments durant aquests 10 anys en què la repressió ens ha ofegat, en què no sabien cap on anar, però amb molt d'esforç i coratge, convençudes de la necessitat de seguir lluitant, ens han sortit. Un clar exemple és el de la diada del 2010, on 4 joves independentistes foren absoltes de 9 anys i 13.000 euros de multa en total. Avui han crescut com a moviment, tant en nombre com en experiència. La creació de l'organització antirepressiva Alerta Solidària a Mallorca ha estat un gran avanç pel moviment de l'esquerra independentista, pel que fa a la resposta que necessitem donar contra aquells que pretenen silenciar-nos. Seguim i seguirem. Som conscients que aquesta mesura que anem creixent, com hem fet fins ara, la repressió també ho anirà fent. El control social augmenta, les identificacions són més habituals que mai, els escorcolls es produeixen a múltiples racons dels nostres barris i ciutats, les detencions durant les mobilitzacions socials es reprodueixen dia a dia, però tot i així, nosaltres també fem fortes i la nostra capacitat de resposta millora. No m'agradaria anar-me'n sense enviar una abraçada solidària a totes les companyes que reben la repressió i que la sofreixen el dia a dia arreu dels països catalans i també de l'estat espanyol. I en especial a na Marina i na Lola, preses polítiques catalanes empresonades per motius polítics i allunyades de les seves famílies i pobles des de fa anys. Com sempre hem dit, la nostra millor arma és la solidaritat. La resposta col·lectiva és del tot necessària enfront als atacs que rebem per part de l'Estat, que intenten transformar-nos en joves individualitzats sense capacitat de sentir cap tipus d'injustícia arreu del món. Han resistit, resistim i resistirem. No només pal·liarem els costos repressius que intenten destruir-nos, atuant els efectes emocionals i econòmics que ens provoquen, sinó que també respondrem fons a aquest atac, perquè han nascut per vèncer i així ho farem. Si el present és de lluita, el futur és nostre. Endavant en la lluita del jovent organitzat. Gràcies, César. A l'artista que vendrà ara no li fan falta gaires presentacions. És un músic polifacètic, mallorquí d'arrel i amb una llarga trajectòria. En tots vosaltres, Biel Majoral. Gràcies. M'agrada molt aquesta joventut, que per no dir vell, que a mi m'agrada molt, me diuen llarga trajectòria. A mi m'agrada ser vell. I m'agrada ser vell i és aquí. Perquè, ja ho ha dit en Andreu quan ha començat, diu, farem una miqueta de repassada. L'has fet a llarga així mateix. Però sabeu quan m'he emocionat? M'he emocionat quan t'ho dic que havíeu llevat el cap del bou de Sant Monar. No el lleveu tot en el bou, no el lleveu tot perquè
nosaltres, amb en Delfí, tenim una finqueta, just allà, quan ens diuen com vos podeu trobar, en trobar el bou a la dreta. I si no, m'hauré de prendre un lletreret que hi ha, jo com que tenc una memòria ja molt xeracota. Bé, i m'heu recordat, no això del bou, sinó aquests gestos, i m'heu fet pensar, feia estona que no hi pensava, quan al Gaida, l'any 1972, a les entrades del Gaida, hi havia les fletxes feixistes. I les vàrem llevar. Les vàrem llevar. Qualque dia explicarem on són. La vàrem llevar. On és el cap del bou? On és el cap del bou? Això és la pregunta. He de cantar o xerrar? L'organització... Bé, m'han dit que xerri. 10 minuts. Va bé. Sí. Heu dit que sou ecologistes, molt bé, d'acord. Ara vos cantaré la cançó ecologista més antiga que he trobat de la història, d'aquesta terra. És la cançó més directa, la que diu: ei, jo no canviaré, per molt que passeu, jo mostraré la cara. Quan l'arbre no vol la fulla, quan l'arbre no vol la fulla i ella tota sola cau. I vos en valdri festejau, i vos en valdri festejau, i amb mi campau on s'abuia. Ai, la fruita més primerenca, la fruita més primerenca i la flor de l'ametler. I senyor rei, un altre encell, la reina en el corral té una por mera i vernanca. Ai, que la fruita més primerenca, i que la fruita més primerenca, i que la flor de l'ametler. Cada dia de matí, quan m'aixec, m'arrent sa cara. Ai, ben que hi faig una rialla, i ben que hi faig una rialla, i per qui se'n vol riure de mi. Fa tant d'anys que inciten el jovent que no perdin mai ni el ritme ni aquest moviment. Perquè si fóssim un poble independent, que ho serem, tot, l'he dibuixat bé,
Sí. Tic, tic, tic. Sí, 4. Sí. Bé, hi posaré la Dragonera perquè encara... Vosaltres no vos hi heu vist, però jo m'hi he vist allà a la pancarteta, a la primera imatge que heu mostrat. La ximbomba esdevendrà l'instrument nacional. Me sap molt de greu, Xirimies, però serà la ximbomba. Vinga, que hem vingut per cantar aquestes cançons. I al mig de la mà s'aixeca ma terra, pintor caga al cel, carbes en la serra, banderes de blau, jo som balear, jo som de Mallorca, català insular. Tot el meu passat que la història allunya, el penyall de glòria, la gran Catalunya, a l'arrel profunda de la meva gent, un conqueridor porta prou al vent, la nau que salou deixa ses amarres, seguint la bandera de les 4 barres. Estim Catalunya perquè lluita incansable per la llibertat. Jo soc de la raça vella i gegantina que espantar del mal la gent s'arraïna. Jo som de la pàtria dels agermanats, Joanot Colom, vells antepassats, defensors heroics de tradicions que en sang que ho pagaren Àustries i Borbons. Catalunya perquè teu passat, de lluita incansable per la llibertat. Herois de Mallorca, herois catalans, que en les hores greus us dareu les mans, fent del vostre exemple sagrada costum. Jo us tinc a ma vida de guia i de llum, que som mallorquí a la meva glòria, a sa català per la meva història. Estim Catalunya perquè teu passat, de lluita incansable per la llibertat. Estim Catalunya perquè teu passat, de lluita incansable per la llibertat. Bé, aquesta cançó fa molts anys que la cantam, però molts. La que cantarem a continuació encara fa molt més. Aquesta la va escriure en Pere Capellà. Aquesta altra la vam escriure entre molts i la va acabar, va fer l'acabador un glosador, per això diu sempre un glosador que cantava l'Ivadavena, i va fer l'acabament. En Llorenç Mora, Llorenç Antic, escrivia unes gloses, com molt bé, molta de gent d'aquí supos que la va llegir, més joves no, perquè ja fa anys que és mort. Bé, doncs, vos he de dir una cosa, joves, perquè jo vos vull animar. Vos vull animar perquè jo som una persona optimista i animada, i els que me coneixeu ho sabeu ben cert. L'he cantada per tot arreu, a Mallorca, per tot. No m'ha passat res mai. Jo l'he cantada davant gent, i no m'han dit res mai ni m'han insultat, perquè si tu dius allò que penses i dones la cara, en el fons generes un petit respecte. Fixeu-vos-hi bé, i deman disculpes, però ha sonat un mòbil, era el meu. Era en Bausà que me telefonava a veure com anava tot. Mireu fins a quin punt arriba aquesta confiança de dir, mira, el que passa que jo no he gosat contestar-li perquè li he hagut de dir que realment ho té molt perdut, perquè aquí hi ha una força i un moviment que està ben acabat i no el volia desanimar tan aviat.
A veure, la cantam tots. Sí, de veres. M'he sentit, Hi havia una porrassa que congriava un albó tan alt com es Puig Major i gruixat no ho era massa i tenia una rabassa com el castell de l'Aró. Els ponerots i cauera i encimal que s'enfilaven de Mancor fins a Morella, les branques a Cornudella, feia una ombra de primera, a davall tots hi becaven. Un dia des de Castella vengueren molt de senyors, pensaren fer nations i llavors també estelles per llevar males idees d'un símbol de nació. En nom d'Espanya vengueren 1000 mestres per fer-lo, ficaren un any redó i encara no pogueren i a la fi se resolgueren recórrer el traïdor. En trobaren un voltor, tot una vegada els convenceren. Són senyors i sols els tenen per mostrar-se amb tot i ja ens aposten. Sempre hi ha un glosador que et canta el nivell de vena, que als joves els ensenya l'antiga i vella cançó. Tantes ara com abans, perquè això ja ve darrere, només hi ha una senyera dels països catalans. Tantes ara com abans, perquè això ja ve darrere, només hi ha una senyera dels països catalans. Au! Vini! Doncs la xuleteta. Ara ja he de copiar. I... passa algú quan copien. Jo no ho sabia i ara he descobert que copiava. I allò que deia, quan trobàvem que copiava el renyava, i devia passar un guster. No m'havia temut, mireu quan m'he temut. És que, Déu meu, lots, passar un gust ara que sou joves. Ha sortit Antoni Roig. De la cançó que va fer just abans de morir n'hem fet un himne. No mos hem de cansar de cantar-la, perquè la va clavar. I la cantarem. I en Pau diu, jo vull pujar amb altres aquí damunt. Però la podeu cantar de tots. Ja sabeu la tonada, diu, no ens fareu callar, malgrat encegar la vida. Caram, tu, un segon. Una altra vegada.
no ens fareu callar. Jo hauria d'haver dirigit un cor. No ens fareu callar, ara us sou de dictadura, no deixarem de cantar, per molt que tingueu madura. No per a la majoria, la raó vos fa costat, expressar-nos amb llibertat, és lluita de cada dia. No ens fareu callar, malgrat ens segueu la vida. No ens fareu callar, polític de dreta estantissa, sols ens podreu marginar, servint-vos de la mentida. Defensors del feixisme, vos manca sensibilitat, conviure al vostre costat, el nou colonialisme. No ens fareu callar, malgrat ens segueu la vida. No ens fareu callar, caureu com fruita madura, fills sou de Satanàs, heu destrossat la natura. La història vos jutjarà, anunci de cant de civil, el cel roig vos castigarà, cremareu en eterna foguera. No ens fareu callar, malgrat ens segueu la vida. No ens fareu callar, malgrat ens segueu la vida. Gràcies, gràcies per convidar-nos. Moltes gràcies a en Biel, a en Delfí i a en Pau una altra vegada. No podien faltar aquests clàssics. Sense allargar-me molt més, donem tot d'una pas a Aina Tur, militant de Rampalma, que ens xerrarà dels segons dels eixos ideològics de la nostra organització, que és el socialisme. Benvinguda, Aina. Bon vespre a totes. Sembla que va ser ahir, però enguany ja fa 10 anys que van començar a caminar. 10 anys de lluita, de feina, de militància, d'il·lusions compartides i complicitats teixides. Perquè, com deia Antoni Massaguer, per vèncer cal anar-hi, anar-hi i anar-hi. Com en una cursa d'obstacles, hem transmès el testimoni de la flama de resistència encesa 300 anys enrere, construir l'utopia, construint la clau del demà. Perquè les joves som el futur i cada dia de lluita és un pas endavant. I perquè rotundament, si el present és lluita, el futur és nostre. Han passat anys i persones, i des de llavors totes i cada una han contribuït a construir l'Assemblea Juvenil de l'Esquerra Independentista de Palma i a plantejar una alternativa a un sistema salvatgement injust i desigual. Els atacs a les classes populars no són quelcom nou sobrevingut per l'estafa financera que vivim avui, la crisi, que en diuen els capitalistes. Tot i així, de la mateixa manera que vull plantar encara el neoliberalisme més ranci, ahir també van plantar cara als atacs de la dreta estantissa que ens ha mal governat.
En campanyes locals, com pugui ser la de Catalina Siré, perjudica greument els barris i els espais de ciutat el 2005, hem lluitat i seguirem lluitant enfront a la privatització i desmantellament dels espais públics. Amb l'alliberament d'espais, com el casal ocupat les vies el 2005 o la Fonet el 2012, hem lluitat contra la privatització de l'espai públic, contra la privatització de l'oci, contra l'especulació. Perquè encara que ens detinguin, ens multin i, en definitiva, ens reprimeixin, seguirem lluitant per construir i reivindicar espais per a les joves d'aquest país. Des de la cooperació, l'assemblearisme i la unió amb altres forces anticapitalistes, en campanyes com l'habitatge ja no és un dret, és un luxe, el 2006, o amb accions com 35.080 pisos buits i tu sense, el 2007, hem lluitat i seguirem lluitant per un habitatge digne i perquè cap persona quedi al carrer. En campanyes com per la dignitat laboral tanquem les ETTs el 2006, d'altres com no la reforma laboral el 2010, o amb sinergies amb la resta de forces anticapitalistes, com puguin ser les recents convocatòries del Bloc Unitari Anticapitalista a les darreres vagues generals, hem lluitat i seguirem lluitant en contra de l'explotació capitalista i en contra d'unes reformes laborals que aboquen a la precarietat i l'empobriment de les classes treballadores, perquè l'economia no ha d'estar al servei dels interessos d'uns pocs, sinó al servei de les persones, al servei de les classes populars. Les lluites dutes a terme aquests 10 anys i els flagrants atacs de les elits econòmiques, del govern espanyol, del feixisme i dels polítics corruptes i estantissos que ens malgovernen, ens ensenyen que la lluita no ha fet més que començar, que això no acaba aquí. Necessitem seguir plantant cara, necessitem seguir defensant, teixint i construint el poder popular. Necessitem seguir creant l'alternativa de radicalitat democràtica. Necessitem construir el socialisme dels països catalans, una alternativa justa, inclusiva i igualitària. Necessitem seguir lluitant pel nostre impossible. L'utopia, la que serveix per caminar, no ha deixat d'estar present als nostres pensaments al llarg dels 10 anys, perquè, com deia Marià Villan Gómez, voler l'impossible ens cal i no que mori el desig. Visca la terra! A continuació, en Xavier Gispert i na Sílvia Portell, dos companys nostres militants d'Endavant Tossant Mallorca, ens recitaran un parell de poesies. Gràcies. Sencer, no? Sí. Bé, bon vespre a tothom. No cal dir que no som poetes, però improvisadament ens han demanat que facéssim això i evidentment, com a companys, i suposo que ens ho han demanat perquè saben que no tenim vergonya, i hem dit, doncs, en aquests dos que vinguin a llegir poesia, i hem dit, perfecte, hem buidat la biblioteca i hem intentat agafar una sèrie de poemes, de dos. També una de les reflexions que hem fet ha estat i serà un acte evidentment d'arran, de l'Esquerra Independentista de Mallorca, per tant, i segur que li faltarà poetes de fora de Mallorca, però de casa nostra, dels països catalans. Maria Mercè Marçal i Joan Brossa. L'Església Catòlica Espanyola, és com es titula. Puta paparra, carronya on fermenta la claveguera de la llum des dia. Apunta el seu coet lluna opulenta, implora no fallir la punteria. Teixeix sotanes una aranya lenta, com ballen amb les vides per la via, que va del militar a la serventa. Despullen amb les ungles pedreria. Ens fa de mare i de pare, i s'engreixa de tèrbola tenebra i no desdenya de beneir la reixa de la queixa. Bé mossegaire, mal de tots nosaltres, aquesta activitat d'ensenyar als altres. Aplica-te-la, porca, a tu mateixa. 5 punyals per esbotzar-te les anques. 5 claus per obrir-te el cap.
Llum, perquè beguis oli. Mal masclí de divendres et cargoli. La bandera. Morin les llengües i la mà a la vara, sirenes enganyoses del passat. Que horribles les sabates de la mare, pàtria que hem perdut sense combat. Nosaltres, sense arrels, passatgers d'ara, les mans deformes sense llibertat, el camp de roses destrossat encara i un gran orgull inútil i heretat. Cosiu-li els draps, la tempestat llampega a l'ànima clavada, no, ni al blanc paper, ni el cor en fulles, a la brega. Com una branca blanca sobre el fang, l'agito al vent, es plega i es desplega. Em sembla un clap de sol barrat de sang. De primer van foradar-me les orelles i de llavors ençà dur carracades. No prengueu aquest bosc per un alzina. I al darrer, de Joan Brossa, el Saltamartí, un molt breu poema. Ninot que porta un pes a la base i que, desviat de la seva posició vertical, es torna a posar dret. El poble. Moltes gràcies a en Xavi i a la Sílvia. Hora rere hora, dia rere dia, mes rere mes i any rere any. Les dones patim atacs de violències patriarcals que encara imperen dins la nostra societat. No se tracta de fets aïllats ni accidentals, sinó de les polítiques d'aquest sistema econòmic i social, el capitalisme i el patriarcat, que continuen perpetuant aquestes situacions a través del seu silenci i del seu immobilisme. El patriarcat és violència i la nostra resposta és, doncs, l'autodefensa. David Pujol, exmilitant de Maulets Mallorca i militant actual d'Alerta Solidària, ens xerrarà de la lluita feminista en els països catalans durant aquests anys. Gràcies, David. Sí, perfecte. Bon vespre a tothom. Abans de res, moltes gràcies per venir i cedir-nos així el més important que teniu, que és el vostre temps. Moltes gràcies també a les companyes de RAM per convidar-nos i donar-nos així l'oportunitat de parlar d'aquells gloriosos anys, d'aquelles gestes heroiques quan érem més joves i de com de bé ho fèiem i que meravellós era tot. Tanmateix, sincerament, he de reconèixer que quan se'm va convidar aquí a parlar sobre feminisme, vaig pensar justament sobre feminisme. Inclús he de reconèixer que vaig temptejar l'opció de canviar de tema. Vaig dir, puc parlar sobre ocupació, d'anticapitalisme, també vaig participar, podria parlar d'això. I és que, bé, el resultat és evident, aquí estic, i és que penso, o més ben dit, pensava que el feminisme durant l'època de Maulets, ciutat, mai havia estat un dels punts forts de la nostra tasca diària. Pensava. Perquè aquests dies, revisant la pàgina web de Maulets Mallorca, he estat veient, una pàgina web recomanable per tota aquella gent nostàlgica com jo, he estat veient que així mateix ja n'hi ha de feina que se va fer en aquest sentit, en aquest àmbit. Evidentment, anys llum en fora de la tasca que s'està duent avui dia, però ja n'hi ha. Així vàrem engegar la campanya Posa't les ulleres liles, que allò que pretenia era introduir la perspectiva de gènere a la nostra lluita política i la nostra vida diària. Van representar l'obra Els monòlegs de la vagina a diferents teatres de l'illa, com per exemple Calvià i d'altres d'arreu del país. Varen fer accions, mobilitzacions, tallers interns de formació, bastants, xerrades, murals i agitació, molta agitació. Ja n'hi ha. Tanmateix, però, essent un punt autocrític, només un punt, ho promet, anys llum d'allò que s'està fent ara. Anys llum de la tasca ingent que està duent a terme l'Assemblea Antipatriarcal, plantant cara amb mobilitzacions i accions al capitalisme, al patriarcat i al masclisme. Per això, un clar i rotund, el jovent i no tan jovent, enhorabona. Tanmateix, però, més enllà dels actes que he estat esmentant, allò que preteníem era
intentar experimentar, dur la lluita a la nostra pràctica diària, així procuràvem construir relacions entre les persones més sanes. Des de sempre, o més ben dit, des que vam aprendre que allò personal és polític. I serà que encara som joves, perquè ho seguim intentant, seguint jugant a la nostra llengua, la nostra estimada llengua catalana, proposant l'ús del femení com a genèric. Sovint ens diuen, però és que això, estàu tocant l'estructura profunda de la llengua. Sí, i què? Tocant l'estructura profunda de la llengua com moltes altres estructures profundes de tot allò que volen canviar. Són revolucionàries, ho volen canviar tot i tenim pressa. I ja per acabar, només animar el jovent a seguir, a continuar, perquè seguireu elevant la lluita feminista situant-la al lloc que li pertoca, provocant debat, que si feminisme, antipatriarcat, entre d'altres, construint relacions entre les persones més sanes o conquerint espais de llibertat sense patriarcat. Perquè ja no podem aguantar més la pressió sobre els nostres cossos. Ja estan fartes de veure joves anorèctiques, alumnes a les escoles que pateixen assetjament per la seva opció sexual. No volem veure més cap dona ni assassinada ni apallissada, perquè estem farts de veure relacions de parella que són cancerígenes. Just al contrari, la dona la volem orgullosa, forta i capaç. La dona la volem i la volem empoderada. Facem nostra la proclama d'aquell anarquista quan deia «Duim un món nou al nostre cos». Au, idò, que ja toca i a gaudir. Bones tardes. Bé, nosaltres som Arrumbada i una vegada més ens han convidat aquí. Varen participar ja a l'aniversari del casal Voltor, el primer aniversari, el segon aniversari. I aquesta vegada és una mica diferent perquè és el 10è aniversari i no d'un casal, sinó d'un moviment. I una vegada més, Arrumbada, deixem una mica la música tradicional per fer un poc música tradicional, però música tradicional de llatina, rumba. I un aplaudiment també al pianista perquè l'hem anat a cercar un altre teatre, fa 5 minuts que ha arribat, és a dir, un aplaudiment fort perquè quasi tocam sense ell. Estava a mar i terra, però no estem al teatre de mar. Farem 2 cançonetes, si veiem que la cosa està animada en farem 3, segons en Sergi, avui comanda ell, i a veure què tal. En Joan vos dirà que vos apropeu, no vos apropeu per favor, perquè avui no podem, però sí que vos podeu aixecar, ballar, el que vulgueu. Estem mal acostumats. L'aplaudiment en Marc li costa això, li fa vergonya. Bueno, Juanro. T'arriba. Bueno, ara ja sí, estem preparats. Com ha dit en Marc, donar moltes gràcies a tot el col·lectiu de RAM per convidar-nos avui. Sempre és un encant per nosaltres estar aquí tocant amb vosaltres. I esperem que, com sempre, crec que sempre que hem vengut a tocar vos heu passat bé, nosaltres ens hem passat genial. I esperem que sigui un pit més, encara que sigui curtet. Bona nit. Nits a la llum de la lluna, nits asseguts a la vora del llac, nits que tan sols n'hi ha hagut una i nits sense poder oblidar. Nits de somriures d'enyorança, nits d'enyorar el teu somriure, nits de parar una besada i nits amb ganes de reviure. Es fa el camí molt llarg, si no estàs al meu costat, és la rumba que per tu estic cantant. Dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm.
d'ombra sota fanals, nits ferides per la son, nits plenes de miralls, nits marcades per la por. Nits s'obliden, nits recordes, nits desitges possessió, nits tendres d'alegries, nits on es perd la ficció. No deman que m'esperis, només vull que em reservis un lloc al teu cor i et deman, petita dorm, que algun dia tornaré. Si amb mi volguessis venir t'ensenyaria a ballar això que estic cantant. Dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm. Ara ja va... Això va pujant i vosaltres d'anar ballant un poc més. Nits per a recordar, nits per enyorar, nits per somiar, nits per estimar. Nits en què me mires però no em veus, nits en què m'escoltes però no em sents, nits en què me mires però no em veus, nits en què ens paradem. Dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm, dorm, petita, dorm. Abrigalla't amb el sol d'una abraçada. Dorm, petita, dorm, mentre cau l'albada. Abrigalla't amb el sol d'una abraçada. Dorm, petita, dorm, mentre cau l'albada. Abrigalla't amb el sol d'una abraçada. Dorm, petita, dorm, mentre cau l'albada. Abrigalla't amb el sol d'una abraçada. Moltes gràcies. Per ser sincers, nosaltres sempre que en Marc arribava i ens contava les seves batalletes i tot això, sempre me n'havíem fotut un pot d'ell i li dèiem, sí, no sé què, sí, heu aferrat ferretines i heu fet grafitis, però amb tot això veiem que no, que durant 10 anys s'ha fet molta feina, volen donar l'enhorabona a tota la gent i Marc, tenies raó, qui es fa una feinada. Visca la terra! Aquesta cançó segur que la sabeu tots, així que tothom se pot aixecar, podeu cantar, això és el meu avi. Sobretot cantar. Sí, sobretot cantar. Molt bé, Rosa i Blanca, bien, gràcies. Gràcies. Elles ho han fet. El meu avi va anar a Cuba a bordo del Català, el millor vaixell de guerra. El nostre avi i 14 mariners eren nascuts a Calella, eren nascuts a Palafrugell. Quan el català sortia a la mar, nois de Calella
vaixell de guerra de la flota d'ultramar i els mariners de Calella i el meu avi enmig de tot varen morir a Colella, varen morir al peu del canó quan el català sortia a la mà. Els nois de Calella feien un cremat, menjar la guitarra, solien cantar. Visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català. Arribaren temps de guerra, de perfídies i traïcions i en el mar de les Antilles retronaren els canons i els mariners de Calella i el meu avi enmig de tot varen morir a coberta, varen morir al peu del canó quan el català sortia a la mà. Els nois de Calella feien un cremat, menjar la guitarra, solien cantar. I ai però que visca Arran. I ai però que visca Catalunya. Ai que visca el català. Quan el català sortia a la mà, sortia a la mà. A nois de Calella feien un cremat, mans a la guitarra, solien cantar. Visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català. Visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català. Ara vosaltres. Quan el català sortia a la mà, cridava el meu avi, apa nois que és tard, els feliç de bordo no varen tornar. Tingueren la culpa els americans. Tingueren la culpa els americans. Tingueren la culpa els americans. N'hem de fer una més o no? Sergi vol o no? Sergi? Sí. Que hem assajat poc. Ai, Dani, anem a la teva rumba. Canta aquesta rumba perquè és el ritme que ens fa ballar. I no estan sols la nostra rumba, aquella qui sap encantar. I admiro mentre doncs dona'm el ritme i dona'm la vida. I admiro mentre doncs perquè em tens ben encantat. I admiro mentre doncs dona'm el ritme i dona'm la vida. I admiro mentre doncs perquè em tens ben encantat. Sense aquesta rumba és com foc que crema per dins, però em fa falta quan estic sol. Vaig consumint ben lentament i els teus sons, la teva boca, les teves mans i també els teus pits em tornen boig, tant que em fan tombar d'esquena. I els teus sons, la teva boca, les teves mans i també els teus pits em tornen boig, tant que em fan tombar d'esquena. Ai, no, no.
Sergi! Aprofitarem per fer les presentacions. Tenim a la bateria en Marc Galmés, en el piano en Sergi, a la guitarra en Francesc, en el sax en Toni i jo som en Joan. Moltes gràcies! Va, tres copet. Tres copet. Aviam, tornem a començar. Moltes gràcies. I se m'oblidava, Juanro Campos, tècnic de so, ha fet una feinada avui. I bé, moltes gràcies, això és tot. Gràcies a vosaltres, ja ho han dit en els xeremiers, però també l'hem de dir Barrumbada, que duem molt d'anys tocant els nostres actes i aguantant-nos. Ja per acabar, no allargar-ho molt més, arribam una mica al final d'aquest acte. La Maria Teresa, ets militant de Maulets Mallorca Nord i militant actual d'Endavant, mos xerrarà d'un altre aspecte pel qual tots han sortit en el carrer de color verd, en els carrers de ciutat, d'arreu de Mallorca, d'arreu de les illes, per defensar que no mos ho poden prendre, la nostra llengua i la nostra cultura, la nostra identitat com a poble. Benvinguda. Ja fa més de 300 anys de lluita i de desobediència popular cap als atacs espanyolistes. Actualment ens trobam en un moment en què els atacs a la llengua, la nostra cultura i educació pública són de cada vegada més directes i agressius. Per part d'un govern espanyolitzador amb voluntat globalitzadora que el que pretén és l'aniquilació d'aquelles manifestacions culturals i lingüístiques que difereixen del seu model ideal espanyol. Un govern que de cada vegada se n'amaga menys i que pretén la imposició d'una llengua i cultura per sobre de la nostra mitjançant pràctiques poc democràtiques, com podem veure actualment en la situació de desimposició d'estil. Però la nostra llengua i la nostra cultura ara també estan més vives que mai, amb un jovent que lluita, segueix lluitant fa molts anys, ja més de 10 anys, i seguiran 10 més i tots els que venguin. El català és un dels principals elements que conformen la unitat cultural dels països catalans. I en els darrers anys la defensa de la nostra cultura al carrer ha estat i segueix estant molt presents, mitjançant la tasca del jovent. Cosa que s'ha pogut veure mitjançant les diverses campanyes que les diverses organitzacions de l'EN, com Maulets, Endavant i CPC, han realitzat en defensa del català. Arran és un projecte juvenil en què la llengua i la cultura són eines essencials d'integració dels nouvinguts, els quals també fan seva aquesta lluita. La cultura catalana destaca per la seva diversitat i riquesa, convertint-la en un element essencial de cohesió pel jovent de les classes populars.
Ara mateix ens trobam en un món totalment globalitzat, en què les llengües de cultura popular es troben en perill de desaparèixer. La nostra llengua, cultura i l'educació estan greument amenaçades per un govern homogeneitzador capitalista i espanyolista que l'únic que pretén és la destrucció de la riquesa cultural i la nostra identitat. Per això, el jovent ha fet una posada en valor de les diferents manifestacions de cultura popular, com són la dansa, la música, la tradició oral, com hem pogut veure avui, amb exemples clars com els xeremies Pau i Càndid i els glosadors. I això es veu dia a dia. La cultura popular està de cada cop més viva i les joves se la senten seva. S'han deixat de banda els esquemes del folclore caduc per donar lloc a una cultura tradicional amb un jovent molt participatiu. I per la defensa de la cultura i llengua catalanes és també primordial i essencial la defensa d'una educació pública i de qualitat. Els darrers atacs brutals, com la imposició antidemocràtica de polítiques educatives com el TIL, són estratègies globalitzadores que el que pretenen és la imposició d'una llengua per sobre de la pròpia i reduir la presència del català a les aules. La llei de símbols també és una clara expressió d'aquest tarannà antidemocràtic que pretén l'aniquilació de la nostra llengua i cultura. Per això és important el suport dels jovents, com s'ha demostrat, els docents i la seva lluita, ja que aquesta és la lluita de tots. La llengua de cultura catalanes, en tot el que comporta la seva gran riquesa i diversitat, són la principal senya de la nostra identitat i, per tant, s'ha de seguir endavant, lluitant per elles i organitzant-nos des de ben joves. Visca la terra! En 10 anys han demostrat que això és un principi d'un camí cap a la victòria, amb una lluita constant, aportant noves generacions de militants formades, amb coratge propi i combatent. Volem tornar-vos a donar les gràcies a tots vosaltres per ser aquí, avui amb nosaltres, per poder celebrar aquesta dècada plegats. A totes les assemblees, a totes les militants, a tota la gent més propera i a la que no ho és tant, però que en un futur proper ho serà. En els casals d'arreu de Mallorca, en els més grans i en els més petits. Moltes gràcies per escoltar-nos i fer-nos saber que en el camí que mos queda, tot i que no és pla, mos en sortirem. Així, ja per acabar, també voldríem destacar la formació d'una nova assemblea d'Arran en el nucli de Reiguer, que juntament amb la de Palma i la de Mallorca Nord ja són 3 que formam Arran Mallorca, perquè de la lluita de les joves en depèn tot el nostre poble, de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó. Seguirem avançant i fent créixer el combat juvenil. Visca la terra! Abans de donar pas a en Pau Mas, una altra vegada, que ens tocarà els nostres himnes, volíem convidar-vos a quedar-vos en acabar l'acte. De fora hem preparat una mica de picada, hi ha coques, hi ha una mica de vi, tot a preus populars, com sempre. També hem preparat una gidriola, per si voleu fer algun tipus de donació, perquè aquests, tant l'acte d'avui com els de dissabte, els concerts Esporles, són autogestionats i autofinançats, per tant, ens vendria bé una petita ajuda. També recordeu que dissabte fem un concert a Esporles, a Sala Polivalent de Son Quint. Si encara no teniu l'entrada, també la podreu comprar aquí de fora, són 5 €, o també teniu l'opció d'anar en bus i tornar en bus per 10 €. A més, també trobareu la paradeta d'Ona Mediterrània, que és un nou projecte d'emissora de ràdio exclusivament en català de Mallorca, que hi podeu demanar tota la informació que vulgueu, fer-vos socis, etc. I ja està, jo me retir ja definitivament, vos deixem en Pau Mas, que tocarà els himnes, i moltes gràcies per ser aquí i fins dissabte.